Messi per dins, la centrada per Griezmann, la rematada, gol! Vinga. Gol! Gol de Griezmann, que ha rematat el primer toc estirant la cama esquerra i l'ha fet rebotant al cos d'Aron. Gol de Griezmann, gol del Barça. Els jugadors del Granada s'han quedat absolutament glaçats, no s'ho creien, perquè la rematada de Griezmann és inversemblant, és impensable que hi pugui arribar, i arriba a tocar la pilota amb la punta de la bota esquerra, la fa rebotant Aron, i gol. Gol del Barça, gol de Griezmann, Granada 2, Barça 1, 2 minuts més l'afegit per arribar al final. 3 minuts i això s'haurà acabat si el Barça no marca. Griezmann fa un canvi d'orientació del joc per Messi. Messi encara té la dreta Dembélé, se'n va cap a dins Messi. La centrada de Messi buscant Griezmann, la despenja amb el cap, la rematada i el gol, gol de Jordi Alba. Gol Això del futbol és l'hòstia en patinet, però quin esport més meravellós! El Barça perdia 2-0 quan ho havia fet tot per guanyar 0-3 i quan semblava que l'equip havia perdut el nord, quan semblava que l'espessor estava governant els cervellets dels jugadors, quan semblava que ja no hi havia temps per remuntar. 2-2, minut 47, encara en queden 2 per arribar al final del partit. Granada 2, Barça 2, gol de Jordi Alba. El futbol és la rapera, quan semblava tot perdut, empat a 2 al marcador. Messi des de l'extrem, la centrada de Messi, rebota en un defensa, arriba des del darrere Alba, la centrada d'Alba, la rematada de Griezmann, gol! Gol del Barça, gol de Griezmann, gol del Barça, gol de Griezmann. Rematada de cap definitiva d'Antoine Griezmann. Eliminatòria remuntada contra tot pronòstic. Antoine Griezmann avui sí marcant la diferència com l'han de marcar els cracs. Antoine Griezmann assistint i marcant per ajudar l'equip a classificar-se per les semifinals de la Copa del Rei. El Barça semblava mort, però només ho semblava. Gol del Barça, gol d'Antoine Griezmann. Granada 2, Barça 3, sí, ho repetiré. Granada 2, Barça 3. Bona l'actitud defensiva del Barça, a veure Griezmann, compte que venen per darrere, Griezmann amb Riqui veu el desmarcatge d'Alba, li dona la pilota, combina amb Messi, Messi per dins, s'apropa al balcó, el retall, ja és al balcó, el xut de Messi, Aron, De Jong, gol! Quina bogeria, gol! Rep la pilota Messi a la frontal de l'àrea, un parell de tocs per entrar al balcó, la rematada, i aquesta vegada Aron no la pot refusar en condicions, la deixa mort a l'interior de la zona de penal i arriba des de la segona línia com un coet Frenkie de Jong i gol del Barça, gol de Frenkie, gol del Barça, gol de Frenkie, gol del Barça, gol de Frenkie, gol del Barça, gol de Frenkie de Jong. Quina bogeria de partit. Granada 3, Barça 4. Mira ara la paret de Jong des entra a l'àrea, la dona per Griezmann, la Griezmann la deixa passar per Braithwaite amb Messi, la rematada Messi, la treu al defensa, Dembélé la baixa per Griezmann amb l'exterior per Alba, la volea, gol!
gol de traca, i mocador de Jordi Alba. Gol de traca, i mocador de Jordi Alba. La centrada amb l'exterior del peu esquerre és boníssima de Griezmann, i la volea de Jordi Alba, inapel·lable, la Gardela descomunal i estratosfèrica. Gol del Barça, gol de Jordi Alba. Granada 3, Barça 5.